Imagineu-vos que un dia esteu tan tranquils netejant l'antic pis de la vostra àvia. Evidentment no estareu netejant el vostre propi pis perquè l'accés a l'habitatge va com va i no en teniu. La qüestió és que esteu allà donant-ho tot, movent mobles, quan us trobeu amb una llàntia misteriosa. La fregueu perquè té més pols que la Carta dels Drets Humans i surt un geni. Un geni que us promet 3 desitjos. Què merdes demanaríeu? Fortuna, fama i poder, que el Barça guanyi la Champions, la desaparició absoluta i irreversible de l'Olaf de l'imaginari col·lectiu? Buah, tant de bo. Doncs això és el que li va passar al nostre estimat Aladdin. Bé, exactament això? No, però no us preocupeu, que aquí estic per explicar-vos-ho. Curt i ras. Benvingudes i benvinguts a Agrava, una màgica ciutat on els rics són rics, els pobres són pobres, els deserts desèrtics i els misteris misteriosos. I entre tanta aura d'obvietats, un home amb cara de pocs amics anomenat Jafar reuneix les dues parts d'un escarabat daurat, tot invocant l'entrada a la Cova de les Meravelles. El tema és que aquesta cova només hi pot entrar una persona veritablement digna, i el deixeble d'en Jafar, anomenat Gazim, amb la realitat completament alterada, entra i la cova se'l menja. Nyam! A la caixa! Perquè el que no sabia el pobre Gazim era que la pel·lícula no es diu Gazim, es diu Aladdin, i el protagonista és l'Aladdin. Un jove que com és jove és pobre, que com és pobre és bona persona i que com és bona persona és amic dels animals. I com si es tractés de la Dora l'exploradora, aquest va acompanyat d'un mico cocainòman, que a més és cleptòman. Sí, vinga, som-hi! Per sort pels advocats de Disney, aquesta no només és la història de l'Aladdin, també és la història de la Jasmine, la filla del sultà. Una noia jove i rica que en comptes de tenir un gat té un tigre i en comptes de fer-se influencer per fer creure als mortals que té una vida com la seva, decideix escapar-se de palau per jugar a ser pobra. I és allà, entre la precarietat, la fam, la pobresa i possibles malalties infeccioses, crec jo, on els dos protagonistes creuen mirades i com els dos són joves i atractius, s'enamoren. Podran viure el seu amor pur i per res superficial eternament? No. Perquè si no, no hi hauria pel·lícula. Així l'Aladdin és acusat de segrestar la princesa i enviat directe a la garjola, sense passar per la casella de sortida. Però lluny de morir, perquè això també faria que la pel·li s'acabés, el nostre protagonista es topa amb un vell sospitós que li diu que el recompensarà màgicament si aconsegueix un objecte màgic d'una cova màgica i amb la màgia per bandera escapen de la presó. Així arriben a la Cova de les Meravelles, la qual no se'l menja de primeres perquè es diu Aladdin, però sí que ho farà si no compleix una simple condició: no tocar res. Fàcil i senzill, no? Yes, yes! Doncs no estiguis tan segur, Jim Carrey. Ja dins del forat, l'Aladdin es fa amic d'una catifa, perquè recordem que és bona persona i molt inclusiu. I posats a recordem també que el mico és un cleptòman sense remei. Toca el que no ha de tocar i comença el caos. Gràcies al seu nou amic brodat aconsegueixen escapar amb la llàntia, però... Oh, quina sorpresa! Tot era un pla del malvat Jafar. No m'ho esperava. I és que en Jafar, amb els seus poders de bruixot, havia descobert que l'Aladdin era la persona digna per entrar a la cova. Havia hipnotitzat els guàrdies perquè l'agafessin, havia mentit a la princesa perquè es deprimís, s'havia disfressat de vell per enganyar el nostre protagonista. I ara sí, per fi, té la seva recompensa, la seva llàntia. I la pregunta lògica seria, si té tants poders, per què merdes necessita la llàntia? Doncs la resposta lògica, com sempre, la té al teatre, concretament la tragèdia de Faust. Recordeu-me que us ho expliqui més endavant, perquè de moment els nostres protagonistes estan... Atrapada! Ai, ajuda! Si no fos que el mico cleptòman ha fet honor al seu nom, tot recuperant la llàntia. I és aquí on apareix ell. Mestre Aladdin, senyor, demani sense por. Deixi'm prendre nota, tot és bo. No has tingut mai un amic com jo. Bomba! No, no! Digueu avui, senyor, un desitjo, 2 o 3. Au, buida el pub, tot gran napap. No has tingut mai un amic, No has tingut mai un amic com jo.
Després del fort tamacle, el geni blavós li explica les condicions d'ús. 3 desitjos: no pot matar, no pot reviure i no pot enamorar. L'Aladín accepta sense dubtar-ho i demana el primer desig: transformar-se en un príncep. Així torna a la ciutat enmig d'un gran espectacle. Llum, color, focs, cocaïna... Bé, això no tinc clar, però segurament sí. Per poder impressionar el sultà i demanar la mà a la Jasmine. Perquè, clar, no us he explicat el seu drama. Ella se sent engabiada entre luxes i no li acaba d'anar bé això que el seu pare li busqui marit per tal d'enriquir-se. Perquè, com si es tractés de l'Ewan McGregor a Moulin Rouge, la Jasmine encara confia en l'amor verdader. És per això que quan veu el suposat príncep negociar amb el seu pare, l'envia a parir panteres. Frase que encara no he acabat d'entendre d'on ve. La qüestió, posats a no entendre, l'Aladín no entén que no és no. Així entra de nit a l'habitació de la princesa i se l'endú a fer la volta al món. Volarem lluny d'aquí fins al matí. Deixa'm compartir el nou món amb tu. No em qüestionaré a quina velocitat pot arribar aquesta catifa. Francesco Virgolini! Podran viure, ara sí, el seu amor pur i per res superficial eternament? No. Perquè de nou tornen a arribar els guàrdies d'en Jafar, que agafen l'Aladín i l'envien a sopar amb en Nemo. Per sort, els guàrdies són mig simples i el llancen amb la llàntia. Així el geni surt complint el desig de salvar-lo. Pausa. Tècnicament, demana el desig sense demanar-lo. És legal? Això funciona? Entra dins les condicions d'ús? No ho sé, anem-ho a provar. No demanaré el desig que us subscriviu al canal, no demano que em seguiu a Instagram, no demano que em seguiu a TikTok i, sobretot, no demano que us feu mecenes del meu perfil de l'aixeta per poder donar suport al canal i així poder treure més contingut amb més qualitat. Sobretot, no ho feu, no ho estic demanant. Qui sí que fa coses és l'Aladín, que torna a palau per desemmascarar les maldats d'en Jafar. I, oh sorpresa, les desemmascara. En Jafar és expulsat i el nostre protagonista és anunciat com a promès de la princesa i com a futur sultà. Ara sí, crec que de ben segur podran viure aquest amor pur i per res superficial, eternament. No. Perquè l'Aladín no ha vist Succession, no, i no sap que el poder és perillós. I en un suposat moment de calma, en Jafar roba la llàntia, invoca el geni i demana un desig: ser el sultà. No, God, please, no! No! I posats a demanar un en demana dos. Demanar ser el bruixot més poderós del món, més poderós que en Gandalf, més poderós que en Harry Potter, més poderós que en Lot, el bruixot. No! Així mostra a tothom la mentida del nostre protagonista i l'envia a volar a les muntanyes. La puta. Oh, com cordes, tros de quan amb bigoti, diu l'Aladín. Que sense el poder del geni, però amb el poder de l'amistat i possiblement una hipodèrmia de regal, torna al palau una última vegada per tenir el combat final. Negromante, mala bèstia. ¿Nani? És una trampa. La puta. A la caixa. I en Jafar guanya. Si no fos que l'Aladín treu tot el seu intel·lecte brillant de persona poc alimentada i diu: Jafar, no ets l'home més poderós perquè qui t'ha donat els poders és el geni. I en Jafar diu: Pas que tens raó, marrec desnodrit. I així, en Jafar demana el seu tercer desig: ser un geni. Però com és un geni, també té una llàntia, i com té una llàntia, l'Aladín aprofita l'ocasió, l'atrapa i l'empresona per tota l'eternitat. Au a parir panteres. Podran viure, ara sí, per fi, després de 1000 aventures, després de 1000 entrebancs, el seu amor pur i per res superficial eternament. No. Perquè la llei de gravar ho prohibeix. El que no prohibeix la llei és que es pugui canviar, així el sultà, sense votació al Congrés, ni al Senat, ni polles amb vinagre, la canvia. I la parelleta, ara sí, per fi, pot viure lliure i feliç. I el geni també, perquè l'últim desig de l'Aladín és la llibertat del geni. Apa, que entrin els crèdits. M'agradarà poder saber com es fa per conèixer el meu jo. Espera, no m'estic deixant alguna cosa?
sí, us havia d'explicar tot això de la tragèdia de Faust, transcendir la condició humana i el geni simbolitzant Mefistòfil, però crec que ja ha quedat un vídeo prou rodó. Tot i això, si voleu que us expliqui sempre, podeu fer m'agrada, compartir-ho, seguir-me a les xarxes socials i escriure als comentaris. Adri, si us plau, explica'm la tragèdia de Faust. S'intentarà fer el que es pot, però no sé si es podrà fer tot el que s'intenta. Moltes gràcies i fins aviat. Ciao, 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 ciao. Ciao, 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 ciao. Ciao, ciao, ciao. Ciao, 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 ciao. El Xeixon. Mestre Aladín, senyor, demani sense por. Deixi'm prendre nota, tot és bo. No has tingut mai un amic com jo.